En aquest darrer ple de l'any aprovem la primera fase del Pla d'Acció Comunitària Inclusiva de Viladecans. És un document que té com a objectiu aplicar la mirada inclusiva i comunitària a tots els projectes que l'Ajuntament impulsa, creant comunitat perquè la pandèmia ens ha demostrat que tenir lligams a la ciutat és essencial, ajudant a totes les entitats a sumar-s'hi amb aquesta estratègia i sempre no deixant ningú enrere. Aprofito també per felicitar el Nadal a tothom i ens veiem l'any que ve. Ens hem vist obligats a abstenir-nos al reglament de participació ciutadana perquè considerem que és molt poc ambiciós i presentarem al·legacions. Volem felicitar les persones i entitats que han rebut la medalla de la ciutat per la seva lluita en primera línia durant la part més dura de la crisi sanitària. I també el fill predilecte, el Sergio Garrote, el nostre medallista paralímpic. Per últim, desitjar-vos a tothom bones festes, bona entrada d'any i demanar-vos que ens cuidem tots perquè necessitem poder sortir-nos i celebrar unes festes com abans, amb els nostres. En el pleno de hoy se ha consumado la desaparición del espacio de Can Sellarés tal y como lo conocemos. Hemos vuelto a mostrar nuestro desacuerdo. Además, el equipo de gobierno ha aprobado definitivamente la subida del IBI otro año más. Y desde Ciutadans hemos vuelto a votar en contra. Es un sinsentido. Finalmente, dar la enhorabuena a los centros sanitarios de Viladecans y a la Unión Deportiva de Viladecans, que recibirán la medalla de honor. Y a nuestro medallista Sergio Garrote como nuevo hijo predilecto de nuestra ciudad. Y a todos los vecinos y vecinas, desearles unas felices fiestas, diviértanse y sobre todo, cuídense. Este pleno de diciembre se ha realizado de forma telemática debido al empeoramiento de los casos de COVID. Se han otorgado las medallas de la ciudad a las entidades de ámbito sanitario de Viladecans y a la Unión Deportiva de Viladecans por su aniversario. Y como no podía ser de otra forma, a nuestro vecino Sergio Garrote. Hemos aprobado el nuevo Plan de Acción Comunitaria e Inclusiva que regirá Viladecans los próximos años. Desde el Grupo Municipal de Podemos Viladecans, os deseamos unas felices fiestas. Las medallas de honor y la declaración de fill predilecte de la ciudad se otorgan a personas o entidades que son un referent y han destacat, ya sigui pels seus valors o pel servei a la nostra ciutat. Al ple del mes de desembre de l'Ajuntament de Viladecans hem otorgat aquestes medalles als treballadors i les treballadores de la sanitat pública local pel seu servei durant la Covid. D'altra manera, també hem otorgat aquesta medalla a la Unió Esportiva Viladecans, al nostre Vila, com també hem declarat fill predilecte de la nostra ciutat a l'esportista d'èlit Sergio Garrote.